Bona vesprada a totes i a tots. Els motius que justifiquen nomenar a Juan José Cervino, fill adoptiu de la ciutat, ja s'ha explicat, molt ben explicat l'historiador de la nostra ciutat. La part crítica l'ha fet la meva companya d'Esquerra Unida, així que vaig a tindre l'osadia de fer el que vaig a fer. Brau Castell és eixe en què el cristià dels alfanges ben segur pensa estar. Que brandir bé sabem els fills d'Alà, comptant les victòries per combats. Brau és eixe castell, que és decorat per 2 grius i les barres d'Aragó, voraços, en el seu valent escut, pervocant aulla pura i murmurant. Orgullós és l'emblema que en el cim del seu blasó la noble vila du. El reconec i ben atent el llig. Així com les meues auies, és net el llinatge dels meus fills. Jure per Mahoma que de valents no n'hi ha massa que els guanyen ací. Si nosaltres no anaren davant en valor, ells serien els primers. La vila he de fer rendir, més vull veure abans si sense assalts ni combats sa cristiana ensenya puc afonar i plantar més llunes als baluards. Abdalà i si servisc, rei poderós, temut des del ponent cap al llevant, que esta ambaixada em porto a proposar als cristians sense fer rogants. Ix, cavall meu, que brollen en partir foc les pedres, on estampes el call. Allí està el sentinela. Ara veurem si a presentar-se gosa el capità. Aquests són els primers versos de l'ambaixador Moro, de la versió en valencià de l'ambaixada del Moro de Cervino, segons el treball de traducció que l'escriptor d'Ontinyent, Josep Sanchis, va fer fa anys i va presentar després a la Junta de la Societat de Festers. Estem segurs que si Cervino, persona il·lustrada i declaradament liberal, haguera escrit avui les ambaixades, ho hauria fet en valencià directament o les hauria demanat de traduir a la llengua del poble. Avui, quan la llengua pròpia ha estat normalitzada, ensenyada a les escoles, instituts i fins i tot a la universitat que ja tenim a Ontinyent, Cervino estaria ben desvanit que els seus versos es pogueren escoltar en la nostra llengua a la nostra plaça del poble en ocasió de les nostres festes. Pensem que seria un bon homenatge a Cervino en ser declarat fill adoptiu d'Ontinyent i més encara si cap dins l'any Cervino, la normalització del text de les ambaixades i adaptar-lo a la situació actual de dignificació de la nostra ressuscitada llengua. Per això, en un dia tan assenyalat com avui, des de Compromís llancem la proposta als representants de la Societat de Festers que avui ens acompanyen i que les persones en qui recau el càrrec d'ambaixador Moro i ambaixador cristià puguen recitar els versos de Cervino en la llengua que reconeixen com a seua i amb què es reconeixen. I per acabar, com a portaveu de Compromís i com a festera, m'agradaria agrair la feina de la Junta de la Societat de Festers en l'organització de l'any Cervino. Estic segura que les activitats programades seran un èxit d'assistència, perquè no hi ha cap dubte que les nostres ambaixades són un dels actes més esperats dins les nostres festes de moros i cristians. Moltes gràcies.